Hola, què tal? Benvinguts. Avui ens trobem amb un estudi fotogràfic i d'una persona que no necessita massa presentació perquè és prou coneguda, sobretot en l'àmbit fotogràfic. Estem en companyia d'en Toni Anguera, el Xato. Això, El Xato. bon dia. Sí, Bon dia. em diuen fa molts Sempre... i molts anys, des de... Sí. És en els ambients podríem dir, d'esquí de muntanya, i d'esquí, que em va sortir aquest nom al treballar jo a Núria, doncs, a 20 anys que vaig anar a l'escola d'esquí de Núria, no? Bueno, a fer de monitor, eh? I allà va començar aquest Allà va nom, començar tot, que sí, diuen. a això. Però ja no en els ambients de muntanya de joves, no. Això no, no, sempre Antonio, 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 com clar, era abans es deia Antonio, com Antonio. Antonio, collons, no, no, eh? No, Val, bueno, després amb els sí, anys amb Toni els anys Toni, bueno, i ah, Xato. això és pesat, no. Però Molt sí bé. que molta gent, sí. Si I algú bueno, coneix és, bé eh? Núria, ets tu. Bueno, hi ha unes Hi ha quantes molts, persones, però però tu, sí, ara Núria, sí. Sí, l'Olla... fa molts anys parlo de tot, no, no, i encara hi treballo, eh? Vull dir, encara, mira, ara tinc una exposició per Queralbs, una exposició de fotos antigues de Queralbs i també unes quantes de Núria, per posar-ho, bueno, té de un mes i mig es té d'acabar, i ara estem fent reunions, estem buscant fotos a l'Arxiu a Barcelona, al Centre Excursionista de Catalunya, a l'Institut d'Estudis Fotogràfics, que hi ha també la col·lecció d'en Roixín, i bueno, fotos de Queralbs, bueno, sí, Són molts sí. anys fent fotos. No sé si tens Sí. una xifra aproximada, no de les que No, has tirat, sinó que les que no. pots tenir en arxiu. No, no, No ho impossible, tens. no. Però Impossible el de... que sí que tinc són 4.800 casaments. 800 4.800 casaments, casaments. sí, això sí. Això De sí. seguida està dit, eh? De seguida està dit. Sí, perquè no al començament havíem fet fins a 3 casaments en un dia. No, no té res a veure amb els casaments que Ha es fan canviat, ara. no? Bueno, ara hi ha els fotògrafs, no n'hi ha gaires, perquè ara, aviam, Entre els telèfons. el mòbil és el mòbil, eh? És fantàstic, eh? És verdaderament... Bueno, això del mòbil... Tu... Mira, ara hi ha una fotografia de l'exposició de la Universitat de Vic al Palau Robert. Hi ha una foto meva de l'edifici que està tirada amb el mòbil a 2 metres. A 2 metres Que això era de... impensable, Impensable, impensable. impensable. Tu que has viscut Clar, doncs des dels inicis, és com terrible. el veus el canvi? Com... És acollonant. Més ben dit, no té res a veure amb la professió de fotògraf. Vista com a laboratori. Correcte. Iam, el fotògraf és el mateix. El Sí. fotògraf tant tira amb això, que Sí, es sí, sí. veieu aquí, com... Més ben dit, això, o sigui, les fotos que fèiem nosaltres ara, abans del 2000, està clar, amb la fotografia industrial tiràvem plaques. Sí. Vull dir, si la gent no sap què és... O sigui, en comptes de pas universal, no, feien plaques. És Bueno, no igual, una t'imagines. placa és, doncs... Sí. Després anaves Bueno, amb un drap amb negre, què tapaves? que tapaves, i a partir d'aquí, doncs, veies com el mòbil, i amb una lupa, veus? Anaves amb una lupa, i enfocaves. Ara ja va tot Ara incorporat. ja tot Tot incorporat. incorporat. Mira, ara per dir una, i aviam si s'entén. Quan tu tires una foto, normalment en parets o en edificis, les parets cauen, no? La gent, aviam, bueno, però els teus ulls no cauen. Tot ho veus recte. Per què? Perquè els teus ulls ho corregeixen automàticament. I en canvi, si ara jo tiro una foto aquí, veuré que aquestes finestres cauen. I després està clar, amb la màquina, el que tenies de fer és posar-ho recte. Arreglar-ho. Però està clar, per fer això, a vegades hi estaves 3 quarts.
anar mirant, anar això. I ara, o entres aquí, o entres aquí, i en mig minut toques un pius i fa... Això vaig estar a Suïssa estudiant això, amb un professor, amb en Jaume Perret, i em va anar molt bé, perquè allà vaig aprendre molt de fotografia industrial, i bueno, això... un mes per explicar-t'ho, i per ensenyar-t'ho, i ara? És que no té res a veure. La fotografia avui dia digital, no. Una cosa és la composició, però és que solament això, perquè la llum... Bueno, és que ara aniria explicant bueno, coses... Bueno, hauríem de fer una classe, sí, una classe didàctica. Sí, didàctica, perquè està clar. Evidentment, Això, això ja et dona la llum exacta. O sigui, la temperatura de la llum te la dona exacta. Fas blancs i patapam. Malgrat tot, si tu has de triar, que la fas amb el mòbil o amb la càmera? Amb el mòbil ara ja. Sí? Sí, home. Hosti, això... Bueno, mira, l'altre dia estàvem... Jo pensava que no, dius, no, jo la càmera encara. No. Aviam, curiós. Porto una màquina petita, també, aviam, segons quin tipus de fotos necessites la màquina. Fer exposicions llargues, coses de nit, coses en moviment, necessites la màquina, no? Però és que això ara... Bueno... Jo ara et faria una foto aquí totalment fosc i quedaries acollonit... De lo bé que queda. De lo bé que queda. Sí. És que no podria quedar ni amb una màquina. Però també s'ha de saber fer, eh? També hi ha d'haver... Sí, també, bueno... No, també hi ha d'haver l'idea no, poder... No, et sóc sincer. Tens de comprar un bon mòbil. Val. Ja està això, dit tot. Sí, ja està dit tot. És com la màquina de fotografiar. Compro una bona màquina... t'hi gastes 2 o 3 mil euros de la caixa i després tens una bona màquina. I el mòbil igual. El mòbil tens d'anar... tens de passar els 1.000 euros, sí. Sí. Són molts anys fent fotografia, sí. Com molt bé has dit, has fet un món de fotografia de casaments. Tu, a nivell personal, a nivell de creació, sí. Amb què et sents més a gust, diguem, tot es fa a gust, sí. Però no, jo si faig paisatge o faig... No, no sé què, jo sóc, sí, jo sóc un gran paisatgista, m'agrada molt el paisatge, però on he disfrutat més de la fotografia, on he disfrutat més, han sigut els anys a partir del 2000, que vam començar amb el digital, amb el món aquest, i em va venir a treballar en Jordi Crusats. I a cap d'uns anys, que en Jordi tenia molta feina, en Miquel Vigues, el d'ara que està ara a la Farinera. Amb tots dos hem disfrutat molt, molt fent coses, inventant, fent foto industrial, foto publicitària. Sí, aquí vam principalment amb en Jordi Crusats, bueno, vam disfrutar molt, sí. Un calendari del 1971, el Vic de fa 50 anys... Ah, sí, això va ser el calendari... Ah, sí, el de fa 2 anys. El de fa 2 anys. El de fa 2 anys, sí. Bueno, estava... Clar, sí, està clar, és que jo aquí tinc tots els arxius. Clar, clar, sí, el fons d'arxiu és busques, el... I sí, això ho tinc o no ho tinc, perquè, aviam, jo ja el que no tinc és... O sigui, tot el que són casaments, reportatges, batejos, comunions, estudi, tot l'estudi, tot ha anat cremat. Ho he cremat. I em diràs, ostres, com pot ser? Sí, ja. Una cosa és una cosa meva i una altra cosa, és que som dos. Jo podríem dir, tinc el dret d'imatge, però no és meu. Clar. Allò és de la persona, d'aquells nuvis que es van casar, allà van contractar. Després, tornar-ho és impossible. I portar-ho amb un arxiu, jo penso que no. Perquè no és meu. Correcte. O sigui, tu creus que el teu casament, o el meu, té d'estar a l'arxiu comercial? Sí, no, ho entenc perfectament. No. Si tu em dius, em dones permís, te l'hi portaré. Però si no, si no, és no. No ho trobo bé. Per això que vaig dir... Solució, cremat. Fora, cremat. Ara,
no he cremat l'arxiu. No, evidentment. De reportatges d'Ajuntament, evidentment. De festes majors. Del Reis, per exemple, que ets l'artista del Reis. De Reis, home, sí, home, sí. O de la professora dels papus. També hi ha un altre llibre que vau fer conjuntament amb la Cristina Mar Ramon. Uns quants, entre ells el de la Casa de la Ciutat. La Casa de la Ciutat, Planes Bones, Tavèrnoles, diversos n'hem fet, sí, i ara ja en tenim dos també ja així, el de, com se diu, també el del Mercat del Ram, que vaig fer el pròleg, i bueno, hi ha moltes fotos meves. Després ara ha sortit el de la Vall de Sau, que també hi ha moltes fotos meves, i del meu pare principalment, que encara no feia de fotògraf, però ja tirava fotos amb la família. Bueno, doncs 50 això, anys seguits pujant a la Creu de Curs per Nadal. Ah, això sí, és veritat. Sí, 50 anys, 50 anys, que costa, Sí, perquè, sí. Bueno, i això ho sé, perquè també fa 50 anys que sóc casat. Molt bé. Vaig fallar un any, perquè em van operar, i prou els de l'Unió Excursionista em deien, et portarem a dalt. Ei. No. Però vaig fallar aquest any. O sigui, haurien sigut consecutius, però no. I després són... Està clar, què va passar? Com que quan vaig començar a festejar, la meva dona era d'aquí, doncs, està clar, a mi em anava molt bé pujar a la Creu de Gurt. Cap a la Creu de Gurt. Sí. I quan ens vam casar, que vam venir a viure aquí, ara aquí fa 50 anys que vivim aquí. I 54 que vam començar la casa. A poc ens la vam anar fent. O sigui, molt bé, que, molt bé, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I més recentment, concretament aquest diumenge passat, motiu del pacte dels biguetans, Òmnium Cultural dona a conèixer el nom de la persona que s'homenatjarà en la marxa dels biguetans, Toni Anguera. Sí, estic content, molt content, no? Emocionat. Molt emotiu va ser diumenge, molt. A més, aviam, primer vaig donar gràcies a l'Òmnium perquè m'han triat, perquè abans d'ahir, fa 4 dies, vaig mirar la llista de les persones que són homenatjades i, collons, dic tu... Nivell. Hòstia, quin nivell, no és el meu. Però ahir els hi vaig dir, tota la gent que hi havia, qualsevol de vosaltres podria estar a on estic jo. Perquè no, tampoc he fet, d'acord, que he estat sempre a tot arreu, he estat al peu i sí, t'he de ser. Sí. Però hi havia una persona allà que li vaig donar moltes gràcies d'haver pujat, en Tati Furriols. Home, en Tati. Perquè en Tati sempre diu que jo sóc el seu mestre. Tati, diu, xato, tu ets el meu mestre. Ets el mestre de molts, xato. I ara li dic, no. Ara sóc jo l'alumne, carai. El que passa és que tenim una cosa tots dos, que tenim de lluitar molt fort. Molt bé. I a lluitar. I ell lluita molt, i jo també. I ara, perquè ara passo uns moments molt bons, doncs va fantàstic. Doncs aprofita'l. No hi ha dubte que amb en Toni podríem fer no 10 programes, sinó una sèrie d'aquestes tan llargues. En principi ho deixarem aquí, molt agraïts molt per atendre'ns aquí a casa teu amb aquest estudi. Perfecte. I escolta, continuar amb aquesta energia que portes, que això és envejable. Molt, envejable sí. Envejable sana, Sí, sí. Mira, penso que, carai, tu, si t'he de ser, i viure el dia, i va, i a ser-hi. Perfecte. Molt bé, gràcies. Doncs molt bé, avui hem estat en companyia d'en Toni Anguera. Nosaltres tornarem en una propera ocasió amb un altre convidat o convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.